I em sumo a l'entusiasme i a l'alegria, perquè quan hem de denunciar, denunciem, però quan hem de celebrar, celebrem. I avui estem de celebració. El que va passar ahir va ser la pell de gallina. O sigui, centenars de milers de dones trencant el mur del silenci, trencant la por, dient aquí estem nosaltres i no demanem permís, perquè estem a tot arreu, no només estem a l'àmbit domèstic i de les cures, estem a tots els àmbits professionals, estem a la política, estem a l'economia, i estem aquí, efectivament, i reivindiquem el nostre lloc, ni més ni menys. Siguem conscients que estem en un moment de transformació a nivell global i que per mi, en aquesta gran transformació que estem vivint en el segle XXI, hi ha tres paraules claus: dones, ciutats i tecnologia. I aquestes tres paraules claus avui estan aquí concentrades en aquest auditori. No? Crec que la ciutat de Barcelona està especialment ben posicionada, no? Tant en el tema de dones, perquè aquesta ha estat una ciutat històricament feminista, amb mobilitzacions molt rellevants, i la d'ahir no va succeir per casualitat, sinó perquè efectivament venim d'una tradició de moltes dones que ens han precedit i que han agafat la paraula i que han reivindicat el lloc just que ens correspon. I en un moment en què s'han de revisar totes les formes de vida, no? De la política, de l'economia, de la societat, doncs en aquest moment a les dones ens interessa més que mai estar en primera línia per garantir que aquestes grans transformacions, profundes transformacions que es produiran amb la revolució, que ja s'estan produint però que es produiran encara més amb la revolució tecnològica, doncs que efectivament aquest canvi de les regles del joc siguin una oportunitat real per les dones i que siguin les dones no només que hi siguin, sinó que realment siguin protagonistes i aprofitem que aquesta revolució industrial tecnològica serveixi per canviar el món a millor, no? Va millor per les dones, pels homes, per tothom, des de la seva diversitat, i perquè serveixi per conquerir llibertat, per conquerir igualtat, per conquerir democràcia per tothom arreu del planeta. I jo crec que les dones estem cridades a tenir un paper clau en això.